En aquest estudi el que hem volgut veure és quanta asma i al·lèrgia hi ha a la població infantil espanyola. Per això hem utilitzat l'enquesta més important que hi ha a la població infantil espanyola, que és l'encuesta nacional de salut. El que hem trobat és que vora 800.000 nens a Espanya pateixen d'al·lèrgia i vora 400.000 d'asma. També hem volgut estudiar com aquestes dues importants malalties impacten en aspectes socioeconòmics, la salut mental i la qualitat de vida. L'asma i l'al·lèrgia són dues malalties que afecten de manera molt important la població infantil, tant en la seva qualitat de vida com en la seva salut inclús mental. El 75% de la població infantil que refereix que té una qualitat de vida dolenta es pot atribuir a un 75% a l'asma i fins a un 70% a l'al·lèrgia. Aquestes malalties afecten el dia a dia dels infants en les seves activitats normals, com pot ser fer esport, anar a festes amb els companys o inclús assistència a l'escola. Es calcula que fins a un 50% de les absències escolars poden ser degudes a aquestes dues malalties. Els resultats d'aquest estudi poblacional posen de rellevància l'impacte que té l'asma i la patologia al·lèrgica en general en els recursos sanitaris tant en l'àmbit de l'atenció primària com de l'especialista, com inclús en els ingressos hospitalaris. Doncs des de l'atenció primària hem de mirar de centrar l'atenció més en la família i no tant amb l'infant, perquè és el conjunt de la família qui en aquest moment té un problema. I també des de l'atenció primària hem de poder aconseguir tots els recursos necessaris per coordinar l'atenció amb la resta d'especialitats, per coordinar l'atenció en pediatria, amb al·lergologia, amb pneumologia, però també per centrar-nos en els centres educatius i poder estar també presents en allà.